nostra tasca dins del projecte és el desenvolupament tècnic de la instal·lació, el que suposa o va des de fer un modelat 3D de l'església fins a fer la instal·lació dels projectors i del software per poder, diguem, disparar l'espectacle de mapping i tots els passos intermitjos, diguem, que ens permeten de tenir un model virtual de l'església i tenir una textura, diguem, del que és les imatges que hi ha sobre les parets que els hi podem passar a la gent que fa els continguts perquè puguin generar, diguem, el que és la pel·lícula que es veurà. Per fer el mapping aquí a Sant Climent hem instal·lat 6 projectors de vídeo per poder projectar sobre totes les parets o les cares de l'absis central. El disseny tècnic havia d'intentar o intenta minimitzar l'impacte visual dels aparells, és a dir, que com a espectador no vegis on estan els projectors o no vegis tot l'aparatus tècnic. Un cop tenim els projectors, tenim instal·lat uns ordenadors de control que són els que projecten imatge o els que els donen imatge en aquests projectors de forma sincrònica, és a dir, evidentment tots els continguts han d'estar sincronitzats, i amb el procés fet prèviament a l'estudi arribem aquí i el que hem de fer d'alguna forma és ajustar les imatges que surten dels projectors perquè, diguem, cada taca o cada tros de la pintura i de les restes que tenim aquí encaixi amb la textura o amb el vídeo que nosaltres hem generat prèviament a l'estudi. Això és un procés que se li diu warping, diguem, que ens permet distorsionar una miqueta la imatge que surt del projector, de forma que al final podem fer que la mà del pantocràtor quadri la de les restes amb la de la imatge, que tots els detalls, diguem, encaixin en el seu punt, que és una mica el punt diferencial del mapping respecte a una projecció tradicional, és que ens permet encaixar la projecció sobre una morfologia, sobre un espai, sobre un objecte o sobre una pintura, diguem, per poder encaixar el vídeo sobre unes restes i que s'integrin d'alguna forma.